amb llibreters, llibreteres... Aquest plaer, aquest... Vas a seure al seu costat per dir-li que ballés les Montses, o...? Encara no les havíem descobert. No li hauria dit, les hauríem ballat. Això va ser un esmorzar, això teu va ser un dinar. Segur que... El sopar? Si li hagués fet el sopar, ja m'ha dit, no, Joana, passa llest. Escolta, bromes a part. Té una obra gegant. És un Pedrolo grec. Perquè és tot el dia està escrivint aquest home. Per mi pot guanyar el Nobel. I ho diu una editora que ha editat dues novel·les, la Kang i la Torcacho, abans que el guanyessin. Per mi el pot guanyar. Si no heu llegit Califàtides, tots els llibres són bons, tots. Però moro de ganes d'aquest que sortirà al setembre i felicitar en Joan Tarrida, l'editor de Galàxia Gutenberg, que està fent tota l'obra completa de Califàtides. Per començar. Esperem al setembre. O aneu a la llibreria... He fet la mateixa pregunta. Una obra fàcil per començar amb l'autor. Totes són precioses. Aquesta que és la relació seva amb la mare, ara no recordo el títol. Ara no me'n recordo. Bueno, relació... Són tots llibrets són molt deliciosos. Explica tota la seva vida. I a l'ordre del que deia, hi ha una cosa que va destacar molt, que diu que l'exili actual és com estem exiliats de tots els altres, que ho parlaves molt bé en aquesta conversa, no? La distància que estem establint entre les persones. I una altra cosa preciosa d'ell és que és fumador de pipa i col·leccionista de pipes. I té pipes meravelloses. Jo és que potser d'aquí uns anys vull fumar pipa. El meu pare fumava pipa. Sí, no cal que t'hi posis. És bonic, és romàntic, però no val la pena. Sense res, només tenir-la, sense res. Però l'olor a mi tampoc, eh? Jo la bona olor que fas, Iolanda. Com és la de... Va estar a punt de ser jugador del Panathinaikos. Vull dir que hem guanyat un gran escriptor, un Premi Nobel, però potser hem perdut un... La minya mal, que faci festes. Ja està bé. L'oportunitat és bona, M'ha semblat